Els quatre primers dimarts d'aquest mes de juliol, el Casal de Joves La Fusteria ha planificat una sessió de cinema a la fresca a l'amfiteatre del Parc de la Serreta. El passat dimarts a les 10 de la nit, tot i l'amenaça de pluja que en algun moment va materialitzar-se, un centenar de persones van assistir al Parc del Poble Sec per a mirar-hi Gravity, la darrera pel·lícula d'astronautes de Sandra Bullock i George Clooney. També cada any a l'estiu organitza el cinema a la fresca, que consta de fer una pel·lícula cada un dia de la setmana, no? Cada setmana juliol, i aquest any volíem fer, bueno, han fet la proposta de traslladar-ho a la Serreta i fer-ho aquí a l'amfiteatre, a l'aire lliure, no? I que hi cap molta més gent, i una mica seria això, no? Les pel·lícules les poden triar els joves pel Facebook. Aquest cicle de cinema inclou també les pel·lícules La vida d'Adele, Barcelona nit d'estiu o Guerra Mundial Z, que tancarà la programació el dimarts 22 de juliol. I can get used to it.